És automàtic. Després de dinar em ve molta son i em suposa un problema perquè no faig migdiada i el cafè no se'm posa bé. Mentre n'investigava la raó m'he trobat que, sorprenentment, és un tema que no està molt clar, però existeixen algunes hipòtesis que podrien explicar-lo. La son després de dinar es coneix com a somnolència postprandial. Postprandial simplement vol dir després d'una ingesta. Potser, com jo, havia sentit a dir que tota la sang del cos se'n va a l'estómac per fer la digestió. És cert que després de menjar augmenta el flux sanguini al sistema gastrointestinal, però dir que hi va tota la sang és una exageració perquè la resta d'òrgans segueixen necessitant irrigació. I juga un paper el ritme circadiari, que és com el nostre rellotge intern i que cap al migdia ens fa sentir una mica més cansades. Això és el que s'anomena baixada postprandial. A més, els aliments poden influir en els nivells d'alguns neurotransmissors com la serotonina, que pot afavorir la somnolència i ajudar a la sensació de relaxació i benestar. Si l'àpat és ric en carbohidrats, tindrem una pujada de glucosa en sang, fet que provocarà una pujada ràpida d'energia seguida d'una baixada, que ens podria donar sensació de cansament. Vaja, que hi poden influir molts factors diferents, però és comú tenir son després de dinar. Rendir-t'hi o no ja és cosa teva.